Malauradament, Begís va patir un incendi enorme i és ara quan ha arribat el moment de tancar el cercle. Fa 4 anys van començar a imaginar un bosc. A Ribalta van fer un planter de carrasques i garroferes, imaginant un futur i lloc on plantar els arbres. El nostre alumnat repoblarà amb 80 arbres una zona prop de Los Arcos el pròxim 23 de març. Totes les mans que vulguin col·laborar seran benvingudes. Millorem el nostre entorn.